Aquesta operació està sota secret de sumari i s'investiga en presumptes irregularitats en projectes que té l'autoritat portuària, també com és la concessió d'amarraments al port de Maó, concretament a la marina privada Asmen, i també amarraments al Club Nàutic d'Eivissa. I aquí a Mallorca, el Club Nàutic del Molinar estaria preocupat per aquesta situació. Ens diuen que fa temps ja varen presentar-se a un concurs. El seu projecte va quedar desestimat, però mai varen rebre una resposta per escrit per part de l'autoritat portuària. Ara s'han presentat a nou concurs i arrel d'aquesta investigació no saben, estan preocupats amb el que passarà. Nosotros en estos momentos estamos inmersos en un concurso público que sacó la autoridad portuaria de Baleares, desestimando una concurrencia de proyectos que habíamos presentado y que a día de hoy aún no nos han explicado el porqué de esa desestimación.